Soc Dèlia García Passamar, soc veïna de Castelló i vinc a participar en l'espai Vivències. I vinc a contar un poc el que és la meva experiència personal com a dona treballadora en aquest espai. Voldria començar dient que en aquest país hem avançat molt en temes d'igualtat, encara que amb l'auge de la ultradreta últimament s'està retrocedint un poc en consignes i eslògans que no és el que toca. Jo pense que nosaltres, totes les persones, parlo d'homes i de dones, hauríem de ser feministes, perquè al final el que estem intentant és la igualtat entre persones, la igualtat entre homes i dones, la igualtat d'oportunitats. Dins de la meva experiència personal, evidentment, jo vaig néixer l'any 71, tinc 50 anys, i quan eres xocoteta sí que veus algunes diferències entre homes i dones, perquè les nostres mares i pares estaven criats en una altra educació que no és la que hem viscut nosaltres. Jo sempre me rebel·lava. Jo recordo moltes vegades que jo tenia que alçar-me a portar-li al meu germà. No és perquè ma mare no ens hagi criat igual, ens ha criat igual, però és la costum que la dona tenia dos treballs, el de casa i el de fora. I jo recordo que jo ja era una cria i li deia, a veure, que no té cames, que s'alça i el porta. I al final s'alçava el meu germà i el portava, perquè al final són coses que penso que hem viscut totes les de la meva generació en casa i que de vegades seguís passant. Això per el que respecta a la infància, per lo que n'hi havia. Després, a l'hora de... Jo he tingut, penso que molta sort, igual és perquè soc soltera i no tinc un home en casa, de que en el tema d'estar en associacions i tot del poble no he tingut problemes greus en tema d'igualtat. He sigut presidenta de la Junta Local Fallera, ara soc presidenta de la comparsa, he sigut presidenta de la meva falla i penso que he sigut presidenta de la meva falla, ara no, ara soc presidenta de la comparsa. He tingut, les meves opinions han sigut respectades i sí que és de veres, però sí que és de veres que, per exemple, en el món faller sí que n'hi ha un poc de diatriba entre homes i dones. Ara mateixa s'estan posant en moltes falles el tema de ser fallero major. Sempre la fallera major és dona. En la meva falla no s'ha posat ningú entrebanc avui per avui. El que passa és que nosaltres tenim un sistema d'antiguitat i tot, però un xic que vol ser fallero major i jo penso, per què no? Si n'hi ha presidents, poden ser. Sin embargo, la mentalitat de molta gent no és això. No hi ha en el món faller, en el món laboral i en tots els llocs on pugui haver poder. El poder encara no és de les dones i pensa que tenen la mateixa vàlua que els homes. I pensa que tot això ve per un problema educacional. Tots naixem igual, són persones. Per tant, no perquè siga dona no puc fer el mateix que un home. Sempre te posen el tema físic. Per això tampoc competim en les mateixes modalitats esportives. Però a l'hora de la faena, en treballs d'igual valor, se tenen que retribuir igual. I no sol passar en alguns llocs. Jo ara me dedique al món sindical, porto des de la meva federació, soc sindicalista d'UGT, des de la meva federació porto el sector agrari i manipulat hortofrutícola i aquest sector, per desgràcia, encara tinguem l'educació d'antes i no passa sols en aquest sector, en molts n'hi ha una infrarrepresentació femenina o n'hi ha una infrarrepresentació masculina també. Tu quan entres a un magatzem no te diuen si vols ser peón capaceadora o peona capaceadora en aquest cas, és a dir, no t'envien a pilar, t'envien directament a l'encaixat i la tria, o potser a portar les màquines. Són coses que és molt complicat canviar-les, molt complicat, perquè inclús hi ha mateixes dones que hi ha gent que encara parla de faenes d'homes i de dones. I no hauria de ser així, perquè l'equiparació en aquest sector se va fer ja en el 2003. Abans sí que un home cobrava més que una dona en treball d'igual valor, però a partir del 2003 cobren el mateix.
Sin embargo, en alguns almacenes encara posen plusos als homes. Vinc contant aquestes perspectives perquè hi ha molt que fer i el que no pot ser és el que està passant ara d'un retrocés en eslògans, tatxant a la gent feminista com a radicals, etc. Això no deguem de permetir-ho. Així, la igualtat d'oportunitats no és que jo siga més que un home o un home siga més que jo, sinó que els dos, fent el mateix treball, deguem d'estar en igualtat de condicions. Però avui per avui, per desgràcia, no passa, ens falta molt de camí a recórrer. No passa perquè en qualsevol estaments, sindicats, partits polítics, consells d'administració de les grans empreses, clubs esportius, presidents o gent que estiga en el consell o gent que tinga poder, la dona no està encara representada com d'això. Per això jo soc partidària de les cotes de discriminació positiva. El que passa que en una empresa privada és molt complicat fer-ho, o en una associació és molt complicat fer-ho. Per què? Perquè si al final ens aparten, al final tindrem que agarrar nosaltres el poder i reivindicar i lluitar per el que és una igualtat. No és ser jo més que tu per ser dona, no. És una igualtat d'oportunitats, que puguem tenir les oportunitats per a ser el que volem ser i el que podem ser i el que segur que qualsevol dona pot fer. A partir d'ahir, tampoc vull fer-me molt llarga, simplement comentar-vos que la lluita continua, que ara estem en un camí difícil per l'auge, i ho tinc que dir així, per l'auge de la ultradreta. La ultradreta va contra tots els feminismes, o ja no els feministes, sinó també contra qualsevol home que també pensa igual, que tots tinguin les mateixes oportunitats. Per tant, des d'ací, el que vull comentar-vos a tots i a totes és que, a tots i a totes, perquè l'home és molt important també en aquesta lluita. I l'home té que saber, i molts ho saben, que tots som persones i que tots hem de tenir les mateixes oportunitats. Així vos anime a totes i a tots a que seguim lluitant per aquesta igualtat, que encara no és efectiva, i que endavant, companys i companyes, per el 8 de març, i el 8 de març hauria de ser tots els dies de l'any, els 365, en totes les feines. I nosaltres hem que fer-nos valdre, aquesta igualtat d'oportunitats en les dones i homes d'aquest país i de tot el món. O sigui que moltes gràcies per donar-me la participació en aquell espai i endavant a per totes.